Hola Sandra. Hola, mira, por tu compresas y pañales, ¿vale? Por Vale. la recollida d'Ucraïna. Vale. A la nit et porto més cosetes. Vam decidir ser punt de recollida per facilitar a la gent que puguin doncs, portar-ho aquí i que així més podem recollir més coses. Llavors, tot el que estem recollint que fa molta falta són mantes, menjar per nens, potitos, llet de continuació, cereals, panyals, tovalloletes, tot això, medicaments. Demà faran la recollida i s'ho enduran al consolat d'Ucraïna a Barcelona, vale? I d'allà ja faran l'enviament. Igualment, tota la gent que pugui que m'ho porti avui a la tarda i si no, igualment aniran fent enviaments, però bueno, la primera tirada, pues, si pot ser molta cosa, pues, molt millor.